sí, farem una intervenció dirigida en to meu, quan és d'aquest tema. En el moment actual, com estan els papers de Salamanca? Ara contaré una història que ara fa molt poc que m'ha passat. Abans de res, que heu parlat de son, m'hauré de dir que a finals d'aquest mes una representació de memòria de Mallorca va a l'Argentina, desvelar davant dels jutges perquè han obrit unes querelles i tal. No ho fa la justícia espanyola, hem d'anar a l'Argentina i va a una representació. El tema del paper de Salamanca, ara fa aquest estiu, no sé si és la festa de Sant Roc o abans, va venir un matrimoni a nostra amb documents de Salamanca cercant, és un porrenc que va morir a una presó franquista pocs anys després, l'any 41, pocs anys després del final de la guerra, i ells van demanar aquesta documentació i li van enviar a part a Catalunya. I bé, és curiós que era porrenc de Camianes i va estar a la Model i va venir a una fàbrica de teixit de la família d'Esgodó i està enterrat per uns companys. El tema clar, no puc parlar molt, però bé, és molt complicat, és a dir, el tema d'aquests documents és molt complicat. Ha arribat part a Catalunya, però bé, és tema molt complicat. I encara segueixo tot el que jo he dit abans, que és molt complicat tot el que estudiar la repressió, perquè encara queden, és complicat investigar. No sé, no te puc dir realment, perquè clar, les fonts s'escaen, la meva intenció era venir, però bé, no sé, no te puc explicar. És importantíssim que se desclassifiquin aquests papers, que tothom hi tingui accés per llegir-los, estudiar-los, analitzar-los, perquè d'aquesta manera tindrem llibres com aquests, no? Jo tenia molts anys, ningú mai m'havia parlat ni de la guerra civil, ni de la postguerra, ni de la repressió, no m'he sentit parlar mai, ni jo, ni cap que no, ni jo. Avui, que ja es comença, o si esperen que no hi ha cap passa més enrere, que s'estudiï, que se faci molta de feina, és important, molt important. No, la veritat és que si el tema d'internet ajuda molt, és a dir, pots demanar informació i la te donen, no es caigui, però bé, encara hi ha molta... Fins i tot, jo crec que no em pots parlar a Salamanca, crec que és la ciutat de Reina de Mallorca, encara hi ha molta documentació del govern civil que no està a l'abast d'historiadors, d'investigadors, no està catalogada, no està dins caixes i bé, per exemple, ara fa poc temps que vam trobar aquest registre de les entrades a presó, del govern civil, tot ve amb un número i clar, això d'un registre ha d'haver document i això no és ben segur deu estar a l'arxiu, deu estar sense catalogar i clar, és una pena perquè realment fas feina com també, per exemple, el tema de l'anglès també, no? És a dir, ara ho diré perquè si no ho dic explotaré, ho he de dir, ho volia publicar en Doli, que és la propera, que hi ha un capellà, no es parlarem, però va fer en la seva plana web, va fer una intervenció sobre la colonització que hi va haver recentment, hi havia un felinari, i bé, allà diu que han de dir noms, és a dir, que és culpa de republicans, etc. Jo li contestaré, li he de contestar perquè, clar, jo estic totalment d'acord en que diguin els noms, però també l'Iglésia que doni una passa per un band, m'ho deixa mirar els arxius, em sortirien molt de noms, jo crec. Que és un exemple, un simple exemple. Encara, a partir dels anys 90 era molt complicat, però a principis, 10 anys després,
encara és i seguint sent bastant complicat, bastant dificultós, perquè clar, ha canviat molt, no és el que fa 15 anys, però bé, jo crec que feines, vostè ha parlat dels historiadors, tu saps que jo no dic història contemporània, però bé, també miren medievalistes, modernistes, etc. perquè són feines de moltes hores, amb moltes complicacions, moltes passades dins biblioteca, dins arxiu, i a vegades encara tens problemes perquè te puguin mostrar un document. A vegades és trist perquè, clar, estem en 2013, no? Fa molt d'any que l'estat espanyol no ha superat aquesta guerra civil, no? La repressió no l'ha superada. És a dir, és curiós, va cridar Lluís, però el més curiós és que me va cridar IB3. IB3 va venir, que vaig anar a la llibreria literària a fer-me una petita entrevista. És curiós que te criden per això, però quan presentes qualque tema relacionat amb la guerra civil i molt especialment amb la repressió no et criden. I això supos que els que dirigeixen aquesta televisió, les televisions, tenen part de culpa. Per tant, és a dir, no està superat, aquest tema no està superat. És a dir, ara mateix va d'una associació sense ànim de lucre, com la Memòria de Mallorca, ha de pagar els bitllets d'avió, s'estanci a la capital de Buenos Aires i anar allà a declarar davant la justícia argentina perquè hi ha una sèrie de famílies que s'han querellats i com que ho van demanar, nosaltres hem anat prou trist, que aquí no se pugui fer. I com si les històries encara són i moltes motius. I una altra cosa, en relació a Alemanya, jo que no tinc idea. A Alemanya hi ha una facilitat per poder estudiar aquest moment, aquest passat? O s'ha publicat moltes coses? Crec que sí. Per exemple, Milena, la Rodríguez, va estar becada un par d'anys en Buchenwald, investigant. Jo va ser la primera persona que vaig conèixer que va estudiar el camp de mallorquins canàtics, que va sortir en el Papa de Fosses, i bé, en Xico també no crec que tingués molt de problema, no crec que el canvi aquí és totalment diferent. Bueno, no és que sigui tampoc, si vas a un arxiu te mostren la documentació, però jo què sé, per exemple, ara nosaltres hem digitalitzat totes les causes, tots els consells de guerra, que hi havia, no penso que és per tenir tendència, i van fer. Però fins i tot els militars són més humans que segons quines autoritats, perquè els militars simplement van voler una còpia digital i ens van obrir els arxius i van digitalitzar, van poder fotografiar. És curiós, en canvi vas a qualque ajuntament, no diré el nom de l'Ajuntament, del poble, però te posen pegues. Fa molt poc temps, això. I et desplata, no el pogueis. No cap problema, però un ajuntament d'Esplà, cercant informació de tres víctimes de Maria de la Salut, que van ser tirades dins el pou de Sant Fred, que estan enterrades en el cementeri de Sant Joan, l'Ajuntament de Sant Joan, no en la bellesa actual, sinó en l'anterior, sí que no va per papers, no va per papers, jo l'he fet un llamp papers, que simplement era una altra funció. Per tant, hi ha l'altra funció d'allà on estaven enterrats les persones. Va telefonar amb una cop, per veure, per baixar la documentació dels jutjats, aquell home va telefonar amb una cop, perquè els jutjats queden màxim podia... Però bé, és a dir, si un investigador, si una persona que té un títol de llicenciat i tal no el pot investigar, però bé, els trobem amb mitges forretes encara. No crec que passi amb aquest tema. Vaig anar a una conferència que donaven els militars i van dir que ells ho mostraven tot i que ho posaven... Jo no me vaig creure res. Sí. Nosaltres simplement
el document estaven, crec que és el sentit corte d'enginyeries, que està s'avingudes, hi ha una lota militar que s'encarrega i van fer una sol·licitud i bé, és a dir, van obrir aquesta pàgina de totes les causes i qualsevol persona que vulgui demanar un consell de guerra o si és, nosaltres està digitalitzat. És una feina que van fer un any aproximadament, i no van cap pega. I creu-me que a vegades hi ha qualque consell de guerra que fins i tot hi ha imatges que poden fer hipòtesis sense veritat. No. Simplement l'únic que m'ho van dir que volien una còpia, i tenen la còpia. Jo supos que si va qualcú també, en aquest cas. És a dir, la presó, cap problema. La presó provincial de Palma, tu sol·licites un director de presó i pots entrar. No cap problema, te deixen entrar amb l'ordinador, te deixen entrar amb l'escàner. En canvi, hi ha alguns ajuntaments, i jo us dic també molt especialment que no vol dir que hi hagi documentació, però almenys que t'ho deixin mirar. Pogut trobar qualque coseta, trobes qualque coseta, per exemple, tens qualque amic que te... Mira, no fa molt, de Tere Vallejo, que segur que el coneixeu, és una cunyada d'un tal, de Tere Vallejo, ha fet una tesi, o tesi, no m'ho dic no, secció femenina, ja tocat temes ben freds, l'ha fet. No ho sé, si ha tingut la veritat, no t'ho puc dir, no ho sé. Però sé que ella anava a la ciutat del Regne de Mallorca a consultar, perquè ara ja fa uns anys que està ingressada aquesta documentació a la ciutat del Regne de Mallorca, és exactament. Sí, jo sé que hi ha coses que no estan catalogades. Ara, en aquest cas, per exemple, te trobes el cas que vas, per exemple, aquí a la rectoria de Palma, no hi ha cap problema. I a Mallorca no hi ha cap problema. Depèn de la persona que te trobis, però bé, hem que dir a poc, que aquesta feina és molt bona, és una feina boníssima. És a dir, fins fa poc temps, si un anava pel carrer i demanava veure si hi havia gent de les Balears en el camp nazi, moltes vegades em dic que no ho sabien, que no hi havia. I anava a preguntar... Sí, són aquestes feines que si no és per la voluntat de quatre il·luminats és informació que es perd, no? Per això... Com parlaven amb en Tomeu, que està allà darrere, que hi ha unes altres feines importants que s'haurien de fer i que ben segur farem, clar, és el descans de concentració i de les Balears, per exemple, de Fontsanta, Regana, l'Espinagà, de la Sabina de Formentera, és a dir, això, molt poca, una feina que s'ha de fer, també hi ha de camp de concentració aquí a les Balears. No, no els magnitud d'aquests, però bé... Formentera sí que s'ha fet. Sí, s'ha fet. Aquí no. S'han fet cosetes, hem d'originar també coses, però bé, un estudi així com pugui ser tan complet, no. Clar, però bé, no tant que sé. Totes aquestes carreteres que van fer els presos... Sí, tot això. Tot això, no està estudiat, per això. Sí, no, i persones que venien de la península aquí... Bé, i la presó de dones tampoc està investigada, però tampoc és que hi ha moltes coses que encara queden. Però bé, poc, se fa un camí. Ostres, jo crec que la veritat és que és una feina, també va dir ja molt i tal. És una pena que bé, van parlar amb la meva companya, sí. Que no m'enxerrar gaire, perquè clar, Sí, estem molt contents, però ella sembla que ho va distingir. Sí, suposo que això estaria pràcticament mig cuinat, però si està bastant fotut. Els últims mesos... L'últim any ja no va poder fer tanta la feina com feia al principi. I arran del llibre de la Montserrat Roig, els catalans dels camps de concentració nazis, doncs va ser una mica l'origen o el model per veure reflectit. Primer ell hauria de fer la feina en l'Iguis i Formentera i després ho va ampliar aquí a les Illes Balears. Per això, aquesta feina que no fa
cap de les institucions, que oficialment no es poden fer en aquest país perquè hi ha temes que encara són tabús, malgrat portem 40 anys de democràcia, i portem 40 anys de democràcia quan estem queixant sempre dels 40 anys de la dictadura, és a dir, que la balança comença a equilibrar-se, però sembla que mentalment estem sempre allà mateix. És també important els temes editorials, no? I fins i tot l'Ajuntament, que vol publicar la volta d'aquesta gent, sí, bàsicament és això, és un recull d'informació, de dades i és història. Els Balears aquí, la gent que els familiars que hi són. I és el que li vam preguntar una vegada a Mantomeu, perquè com arriben els de les Balears, perquè són gent que ja va estar represaliada cap a la Guerra Civil espanyola, és a dir, que primer van ser represaliats espanyols i després van ser víctima de la Segona Guerra. Els que a França també els van maltractar, i després els nazis, i després cava, i no poden tornar. Clar, i després el problema és quan surten, quan són alliberats, tampoc tenen pàtria, no? No, és el problema seu. Perquè els altres se'n van anar, però... Estaven a casa, que se encara podien anar a casa, però aquests estaven a terra de ningú, no? I entrar-s'hi de cas per la porta del darrere o fugir. Per això és molt curiós que és això de la repressió, que segurament deu ser un mal mental, vull dir, ells mateixos no volien parlar, i ens explicava la vida d'en Xico Llull, que la primera dificultat és que la gent, com si no volia reconèixer el problema, no volia parlar del que li havia succeït, i aquesta és la primera barrera a superar, com si estiguessin proscrits. Això és el que els va passar. No els va passar a tots. En Jorge sempre un conte en el llibre La vida o la muerte, que va estar molt de temps sense contar-ho i després va decidir contar-ho. El conte era que ell va sobreviure per mort que quan se li feien la fitxa li van dir professió i va dir estudiante, i l'altre li va posar estúcate, perquè si tenia una professió que tu has de vivir, si no, els estudiants no sabien pas res. Però va tardar moltíssim anys a poder-ho comptar. Sí, suposo que és un procés mental que deus tenir tanta por acumulada que després és impossible expressar-los. Jo també van criar a fons entera de les ràdios, era una cosa que molts no sabien, Clar, és el que deia la Maia. El problema és que la pròpia història d'aquest país no la coneixem, i no la coneixem perquè hi ha un capítol que sembla que sigui tabú. En Raimon ho diu ben clarament, fa molts anys que ens amaguen la història i diuen que no el tenim, que la nostra la dins. Aquest verso de Raimon el repetim moltes vegades. I és això, que ha de ser la iniciativa individual la que tant en tant em va explicant la història, i això estem parlant de fa 60-70 anys. Hi havia una intenció claríssima, era eliminar-los, com si no haguessin existit. És claríssim això. Perquè jo avui mateix ha vingut una gent del CUDI a visitar allà com són vestits enterrats els que van morir aquí al Grau. Van visitar també l'hora 91 anys. Perquè aquella dona no sabia res, no tenia ni un paper ni res. Jo era el document que vaig trobar i que ja els no tenen, 91 anys. Però també en aquest cas trobant que la seva germana, un poc més jove, no en vol parlar. És curiós aquest tema. La família ha volgut venir, però clar, els van eliminar, és a dir, no tenien res. Aquest home va estar tancat a Baixet Jaume I, va estar tancat a Belva, va estar tancat a Can Mir, de Can Mir al Treven, té unes cartes, i el Treven és res més, no saben res més. Avui a la baixa això és trist. Escoltàvem també a la ràdio, a Ràdio Nacional, una cosa que es deia documentos, i parlaven del final de la guerra, els republicans que van sortir dels ports d'Alacant, bàsicament, i van anar cap al Alger, fugint de la repressió, de les tropes franquistes, i clar, Alger quan va caure era un protectorat francès, quan va caure van venir els alemanys i també ho van acabar de passar pillo, no? Però explicaven això, m'ha fet gràcia perquè la gent després no han pogut recollir la història d'aquella gent perquè hi havia un que anava anotant, anava fent anotacions, perquè ells mateixos no van voler parlar, no van voler explicar el que els va passar, i eren milers de persones que en vaixell van fugir d'Alacant i València cap a Alger, vull dir, van fugir dels últims dies de la República.
anaven cap allà per establir-se, després, clar, caure a França, doncs, també van caure. I explicaven això, els que a mi també està molt interessant el que he llegit, que suposo que molt d'aquí han llegit l'ara, a part de la portada, que és de l'ONU, ara dins els darrers moments de la batalla de l'Ebre. Ho hem llegit avui. No sé si qual puc haver llegit. La batalla de l'Ebre avui dia 16, fet 75 anys, que van travessar a Salt de Morera, això va significar allò per anar directe cap a Barcelona. És el que importa, però a través d'un parell de testimonis que ho parlen, que ho conten, molt interessant. sí, ara estem en una època que suposo que els testimonis ja vius a la Guerra Civil S'estan acabant, perquè se'n van, és a dir, gent que té 87, 90, 95 anys i cada dia en queden menys, és a dir, que els testimonis vius, això en 10 anys ho haurem perdut pràcticament tots, no? De cert any tenia un d'aquests homes que parla en aquest reportatge de l'any d'avui, de l'Estat de l'Ebre, de cert anys. Allò que és molt important recuperar aquestes persones. Jo ara mateix estic cercant dades d'un que és Porrell, que Superior, que el varen acusar d'assassinat un personatge important de la burgesia catalana, a Girones. És una família de tradició molt important i que tenen noms de carrers, és a dir, estaven de la Caixa, estaven dins de Palau de Barcelona, i curiosament un Porrell que està, el van acusar, i curiosament està enterrat, està enterrat amb els companys, recuperar un poc, és molt important. Jo volia fer un comentari respecte a tot això, que el llibre, però espero que llegir-lo aviat. Hi ha una cosa que m'ha preocupat, m'interessa molt, i és que en aquest llibre, de portats, no sé si se parla que hi hagués alguns diaris que, de fet, diuen que van lluitar en la resistència francesa. Hi ha constància que qualque gent d'aquests es passàs a dins aquesta lluita, a dins la lluita per els maquisars, els maquis, perquè, de fet, el fenomen maqui, que aquí pràcticament no s'ha investigat molt, o sembla que no n'hi ha hagut gaire, però de fet hi va haver lluita molt semblant, que no sé si és en Morets de Santa Maria, que va treure una presa en Mateu Morro, que eren uns germans que van fugir a la muntanya, que era, en certa manera, aquest intent de sobreviure i sortint, fugint a la muntanya i continuant la lluita després d'estar perseguits. Aquest fenomen el trobam a tota la península, sobretot a àrees molt muntanyenques o foranes de les ciutats, i que aquí, no sé si se produeix o no, però que m'imagino que lluitant contra la resistència, recordem per exemple que el capità Raimon, que era en Ramon Vila Cara Cremada, va ser un dels dirigents d'aquesta resistència antinazi, i em sembla que seria molt interessant si se podia trobar el camí d'alguns illencs que lluitassen a dins d'aquesta lluita maqui, que també ha estat una constant d'estudi. Crec que fa referència, crec que n'hi ha però sí que en parla crec que hi ha un parell d'ideies que sí que en parla és a dir, es parla molt de coses i està molt bé, la veritat és que la veritat és que molta, com he dit, molta
documentació, però també hi ha molta testimoni. Sí, una de les coses curioses és que surten els noms, els nombres a cadascú, no? És a dir, les plaques que els identificaven allà, si cada client el seu número corresponent que estaven assenyalats. El trist és que després de 75 anys encara es crida amb aquest pla tanta dificultat. Això és una cosa que crida molt sensible. Segurament és perquè els que governen són els hereus polítics. El problema és que quan van governar qualsevol altre que era van ser un poc dèbils. Això és imperdonable. Socialistes. És imperdonable, perquè haguessin pogut fer i com ara són els hereus, això està claríssim. Jo crec que la feina d'investigadors... Quan vas a Sant Joan... Crec que la feina d'investigadors historiadors... És que està claríssim, tu. No hi ha certs problemes, però bé, és a dir, la pot fer. Ara sí. Igual que l'arxiu pot tenir qualque problema, o tant fer qualque tràmit, però bé, cada vegada menys, és a dir, la feina aquesta se pot fer. Ara, quan tu parles de reconeixements, d'obertura de fosses, això ja són altres... Clar, jo escoltava també una entrevista que li feien en Garzón arran d'això de l'ONU i en el fons deia, en el fons venen a demostrar-me que el que jo volia fer no estava tan fora de to i fora de mides, no? Però està castigat per el que he fet. Intentar treure la llum, no? I és el que en aquest país és això, que han de venir els organismes internacionals a dir la desaparició és un delicte que no prescriu, és una cosa d'investigació permanent, però efectivament en aquest país governats per mentalitat mesedària històricament, la mentalitat que governa és la del centre i la del centre més tancada, ja sigui d'un color o sigui d'un altre, doncs permet que algunes coses no siguin tabús i així es va. Això es va també amb l'organització diària del país, que és bastant qüestionable. És una altra qüestió, però... Per sort, aquests crims no han prescrit, perquè, de fet, com que no prescriu, hem de tenir la confiança que amb el temps pugui sortir, anem en contra dels temps que passa, però que puguin sortir a llum casos o resoldre-se casos que fins ara no s'han deixat. Els casos d'en Garzón, els casos és patètic, però el que és curiós és que el feixisme espanyol encara no ha estat jutjat i em sembla que aviat s'hauria de demanar, ja de fet se demana, que es jutgi aquest feixisme i, curiosament, encara continuen impunes i van com herois destacant, per exemple, les salves l'altre dia a l'ambaixada de Catalunya a Madrid i aquestes coses. És patètic que dins la política espanyola se vulgui pintar aquest feixisme com a cosa de quatre nins que quan realment són els hereus d'un delicte contra la humanitat molt gros i realment tant si a Alemanya aquest feixisme ha estat jutjat perquè no va de ser Espanya. Vull dir, és que és increïble i és una injustícia i una ignomínia que els espanyols vulguin sortir de rosites amb aquest tema, quan realment tothom sap que això no podrà ser. És que cada ajuntaments que fan apologia del feixisme, és a dir, fan la península, homenatges i plans de... Els noms d'aquí l'Ajuntament de Barret, ja fan d'any fa que ja va canviar les plaques d'aquell nom que tenim alguna connotació, però aquest estiu per pobles de València us puc assegurar que hi són tots penjats. Encara una cosa, I un muro. No sé, no s'hi va tan fort. Quan tenim un govern que no condena el cop d'estat i que no sé què, és a dir, si el govern central no condena el cop d'estat, no hi ha cap pas per endavant. A més, permet, és a dir, el que ha dit en Joan, és a dir, com actes, com que no recordo el poble que aquí a la península, van fer un
reconeixement, els feixistes i tal, un ajuntament, democràtic. Però bé, és a dir, nosaltres, no està per la feina, és a dir, de fer recerca i d'empenya, i jo crec que ens ho tenim potencial. Una de les causes que tot aquest tema no ha sortit endavant és perquè el Garzón va demanar la investigació. Qui eren els culpables, fer un llistat dels culpables. Jo crec que tot aquest tema de l'obertura de fosses no hi ha hagut molt de problemes, però quan tu demanes els culpables i creen una comissió per cercar-los, tot i que molt de ja no hi sigui, possiblement va ser una de les causes que aturassin aquesta investigació. Clar, he sortit un nom franc, etc. Bé, encara n'hi ha, no recordo que li diu el niño, no? Que la justícia argentina la reclama, la presó durant la dictadura. Aquí, per exemple, no allargar massa, però en el cas de Porreres tenim un salto que m'ordona vistiplau per obrir, ens el guarda aquest document, per obrir la fossa. Llavors la fiscalia atura de l'audiència, que remeten els jutjats d'aquí, i quan vas a buscar de Porreres, va tocar el jutjat de Manacor, i el jutge me'l va donar culpables, que si portaven culpables, que sí que permetria obrir la fossa. Si hi ha molts posen treballs, com no... Per ventura no hi ha una legislació concreta com pugui tenir Catalunya en temes de de fosses, etc. És a dir, que per ventura aquí no saben el procediment, o no volen saber, perquè si se feia una llei de fosses no hi ha problema. Perquè jo crec que és el més necessari, és a dir, trobar-te amb una persona avui que és molt complicat anar amb una aigua que fa de por, estar davant d'aquella dona de creu, 91 anys, amb un paperet i més contentis, és que això... Perquè recuperar una part de la història que algú te la... No demana moltes coses, No, la fossa comuna en el cas de Porreres està amb precisió. Sí, sempre és necessari fer uns càlculs i però bé, no crec que molt equivocar-se. De pensar, la fossa de Porreres té un problema, que hi ha una intervenció després de l'any 56, és a dir, que van fer la peregrinació del món. Això dificulta molt. L'altra dificultat molt important és que sembla que les restes estiguin mogudes degut a aquesta obra i que siguin molts. No és tan complicat obrir la fossa de Sant Joan, que n'hi ha 3 o 4, una zona jardinada, un cementeri antic, fàcil, no sé, molt complicat. En canvi, les Porreres jo crec que seria més complicat, és que no ho sabem, és que... Ara que parlaves dels dos arxius de l'església, és a dir, la gent que van matar aquí Porreres, quan ho deien que eren morts, vull dir, això no figura ni l'església ni l'Ajuntament, noms i cognoms i aquestes coses. Simplement l'únic que hi va haver en democràcia, en la transició, hi va haver en Esteve Ribes, que fa de jutge, es van fer un acte testimonial, és a dir, dient, havien d'anar a veïnar-se a dir, els porrerens, que les persones havien desaparegut, estem de la guerra, que els havien dit a Manacor, i de la part del testimoni. Però bé, sí que... I això va permetre a aquesta gent poder arreglar els papers per temes d'herència, etc. Ara, llistats d'escriure Porreres, no. En el cementeri no n'hi havia. Ara sí que anar que és la documentació que les tracten de presó, que és noms. Però tampoc escriure no vol dir que tots els matassin, o els fusillassin, ja que s'anaren a casa. Però ara darrerament, dos documents, és a dir, dos documents que certifiquen que duen gent. És a dir, el nom dels morts no estaven registrats? És a dir, ho han d'averiguar
convicció. És a dir, si tu trobes una persona que està de Can Mir, que l'han parlat de llibertat, que hi són quasi tots, no tots, però quasi tots, i que demà tornen a casa seva, sembla que siguin hipòcrites. I clar, els testimonis que parlen, I a partir d'aquesta documentació, quants n'hi hauria i se sap quants n'hi ha que han anat a casa seva? No ho sabem. No ho sabem perquè, clar, és que molt complex. Per exemple, com se podria fer? És a dir, jo m'hauria de veure els llistats que posa director prisión estaciones, director prisión Castillo de Belver, orden de poner en libertad. I surten noms. O com n'hi ha que ordre d'ingrés, la presó provincial, la presó de l'hora. Ara, noms. Clar, per exemple, el dia de Nadal, del 36, poden 60 persones en llibertat. Ne van morir? No ho sabem. Són noms. L'única manera de fer de poder saber qui són és que a l'octubre, el darrer dia d'octubre del 36 i el primer dia de novembre, el boletí oficial de les Balears va sortir un llistat de les agrupacions polítiques, entitats, associacions que hi havia a Mallorca, les quals, en el nom de la directiva i en ple de l'Ajuntament, a les quals no se li podien donar els béns, no els podien sortir de silla. Així, és a dir, fent un buidatge d'aquests noms, almenys sabem a quin poble, i a partir d'aquí després comparant-lo amb aquesta altra font i podríem anar cercant nous noms. És una feinada, és a dir, jo que sé, no sé quant de noms hi ha, és a dir, no sé, n'hi ha 3.000 o 4.000. Els militars apuntaven els noms de la gent que es carregaven, simplement això, és a dir, és un llibre de registre, allà on posa, ja que sé, hem anat, hem incautat aquest cotxe d'això per que l'hem de mestre per això. O, donat aquesta ordre, han detingut gent de Llumajor que els han duit a Palma. I després, de tant en quant, surt ordre d'ingrés a la presó estaciones d'aquests noms. Entre 15, 16, en el camp de concentració, després es parla d'estradulat en el camp de concentració. Hi ha molt de noms. Clar, gràcies a la feina de Llorenç Capellà, gràcies a la feina de programa molt d'any de molta gent que ha anat fent feina, en tenen documentats. Per exemple, el cas d'aquest home era Mariano Goliana, un home d'Alacant que va venir a viure aquí al Cudi, i bé, per el que sigui, la família diu que no tenia cap afiliació política, i llavors se'l van a cercar a casa seva, se'l van dur a Jaume I, el van trobar a Bellva, i de Bellva a Can Mir. I de Can Mir sembla